Dues hores s'ha durat la reunió entre el ministre de Foment i els presidents de Balears i Canàries per mirar de solucionar el 75% del descompte per als residents en aquests territoris. Anant tot d'una fins a Madrid, on acaba, com deia, han de finalitzar aquesta reunió. Montserrat Vall Rivera, bon dia. Què han dit? El que han dit és que finalment hi haurà descompte de residents del 75% pels trajectes a la península aquest mes de juliol. La fórmula elegida perquè finalment sigui una realitat ha estat un acord del Consell de Ministres. No han volgut concretar la data per no afegir més frustració, han dit Armengol i Clavijo als ciutadans, però podria ser el dia 13 o el 20 de juliol. S'ha optat per aquesta opció enfront de el decret llei o el real decret que també es tramitarà de forma paral·lela. D'aquesta manera, 4 milions de ciutadans entre les Balears, Canàries, Ceuta i Melilla podran beneficiar-se d'aquest descompte, com dèiem, a partir del mes de juliol. El acuerdo al que hemos llegado es que en este mes de julio el Consejo de Ministros apruebe por acuerdo la aplicación inmediata de este 75% de descuento, por tanto que rápidamente eso sea una realidad para los ciudadanos de Baleares, de Canarias, de Ceuta y Melilla, y a la par se vaya desarrollando el Real Decreto que anunció el ministro para que el Real Decreto luego también marque ese 75% que ya marcará la ley de presupuestos y que marcará ese acuerdo de ministros. Yo creo que esta es una magnífica noticia para los casi 4 millones de ciudadanos de nuestros dos archipiélagos y Ceuta y Melilla. Creo que además la voluntad política de arreglar este problema ha quedado manifiesta en la reunión. Además, paralelamente, el Ministerio tramitará un Real Decreto, pero lo que nos ocupaba y nos preocupaba a todos es que esto fuese de inmediato cumplimiento. El descompte del 75% per als residents de Balears, Canàries, Ceuta i Melilla és un dels principals esculls que ha de superar el nou govern de Pedro Sánchez. Amb els pressupostos generals de l'Estat aprovats i la bonificació en l'aire, les relacions de l'executiu amb algunes formacions pengen d'un fil. Nova Canàries no està disposada a deixar passar el temps i critica durament la gestió que ha fet el ministre de Foment d'aquesta problemàtica. Contrasten llamativamente las prisas con este Real Decreto Ley que entendemos y la incalificable paciencia del ministro Ábalos para aplicar el 75% del transporte aéreo. Displicente y desinformado en una medida que se puede aplicar con carácter inmediato y que afecta a 3,5 millones de personas, baleares, ceutíes, melillenses y canarios. Els canaris marquen distància en espera de conèixer quina decisió pren José Luis Ábalos. Canaris i Balears acudeixen de la mà a Madrid per exigir una sortida legal que no endarrereixi en el temps l'aplicació del descompte. Si l'advocacia de l'Estat dona el seu vistiplau i no hi ha cap impediment jurídic, aquest divendres el Consell de Ministres podria donar llum verda a un decret llei que desbloquejaria la situació. En cas contrari, es podria optar per un real decret i per la tramitació per via d'urgència. Es podria aprovar en un termini de 3 mesos. El president del Partit Popular de les Illes exigeix que el descompte de resident del 75% entri en vigor de manera immediata. I el company ha criticat que Pedro Sánchez utilitzi la partida destinada a l'aplicació d'aquest descompte a complir, diu, d'altres compromisos electorals. No s'entén que no hagi hagut de mastegar pràcticament més que una setmana per acostar els presos de Catalunya a Catalunya, que és una mesura molt més complicada i difícil de prendre que s'ha de fer un decret llei dient el 75% que està establert damunt la llei de pressupostos serà aplicable a partir de 1 de juliol. El comitè de direcció del Partit Popular ha decidit presentar una moció a tots els ajuntaments per exigir que el règim especial de les Illes entri en vigor dia 1 de gener del 2019. Demanen que s'inclogui el descompte de residents i que s'hi recullin les mateixes condicions que s'havien tancat amb l'exministre d'Hisenda, amb Cristóbal Montoro.